veure... Què és, això? Amèrica. Del sud. I això? Xile? Xile, molt bé. Doncs me n'hi vaig treballar. A Xile de què? A treballar? Quants dies? Molts. Molts. Bastants, sí, molts. Sempre. Sempre, no sé, quant temps, llarg. I quina feina és? Representaré unes empreses de construcció i fan hotels i apartaments de luxe. Quina virgueria. I et paguen molt? No està malament. I quan te'n vas? En un parell de dies els he de dir alguna cosa i abans d'anar a Xile he de passar un quant temps a Madrid per fer un curs d'espanyol. Els diràs que sí que ho agafes, oi? Hi ha un parell de temes que he d'arreglar, però sí, ja està decidit. Ho sap la mare? No, encara no. Però ara que estem separats, aquestes decisions les prenc jo tot sol. I a més, segur que a ella no li importarà que me'n vagi. No, a la mare li semblarà fantàstic. Bé, i abans us ho volia dir a vosaltres, als meus fills. Què? Què us sembla? Quina enveja, viatjar i això. Doncs jo no hi estic d'acord que te'n vagis. Quilòmetres? És molt lluny. Sí. Doncs jo ho trobo una tonteria que el pare se'n vagi tan lluny. On se'n va el pare? A Xile, a treballar, demà passat. No m'ho has tret, això. Ens ho ha dit avui el Joan i a mi. Això us ha dit? No pateixis, no se n'anirà. No? Llavors per què ho diu? No, perquè... No se n'anirà, segur. Ja ho veurà, espera. Allà, sense nosaltres, es trobarà ben sol. Sí, per això. El pare no suporta estar sol. No se n'anirà. Tu creus que m'ha dit una mentida? No, no és que t'hagi dit una mentida. El que passa és que el pare és molt imaginatiu i sempre... Això, s'imagina que... Com quan va dir... Quan es va pensar que s'havia trencat la cama i va resultar que el que passava era que volia tornar a viure aquí. Però si se'n va, què farem nosaltres? No res. Mira, si se n'anés, no el veuríeu tan sovint, però continuaria sent el vostre pare. Ho serà sempre, encara que se'n vagi a treballar a la lluna. Mare, si no se'n va és com si m'hagués enganyat, no? Això ja està. Sí. Ja en parlarem més tard, eh? Vols que et doni una pista del meu regal? No, perquè te l'endevino i t'enfades. No, aquest cop no l'endevinaràs. Ja tinc una dotzena d'anys. Va, dona'm una pista. Et portarà records dolents. A mi m'encanta. I creus que m'agradarà tots els mals records? Sí. Va, on l'has comprat? No, això no t'ho puc dir. Però et donaré una altra pista. L'àvia de la Sara en col·lecciona i em va dir que no el podia trobar. I aquest regal li agradaria a la mare de la Sara? No. Ui, ara estic més tranquil·la. Va, una altra pista. No facis tantes preguntes, Laura. Abans de demà migdia ho endevinaré, segur. No et deprimiràs, oi? Per fer 40 anys? No, si el pare se'n va a Xile. No, em sembla que em deprimiré jo. Si no se'n va. No siguis dolenta. Sí? Puc passar? Sí? Felicitats. Ai, gràcies, espera. He estat el primer, oi? Sí, el més primer de tots. El regal te'l faré aquest migdia. Encara no saps què és, oi? Com te trobes? Bé. No estàs deprimida ni res? No, per què? No, és que la mare de la Sara diu que la decadència femenina comença quan fas 40 anys. Que llavors us comenceu a plantejar que la vostra vida fins aleshores no ha tingut cap sentit de res i que deixeu de ser atractives. Però jo trobo que no té raó. No? No, jo et trobo molt atractiva. Sí. Què et sembla? Li agradarà molt, Pere. I un llibre sobre la parella? Ah, mira, potser l'ajudarà a no tornar a ficar la pota. No ho sé. Per què no te'n compres un altre per tu? Un altre què? Tu què t'importa? Una cosa que es compren les parelles quan ja no hi ha res a fer. Un gos, segur.
Ai, vens. Amagueu els regals, que vinc! Ui, el Pere fa una cara d'amagar regals. Felicitats. Ui, nino. Felicitats, mare. Maco. Avui hi ha menú especial en honor de la Laura. Vinga. Carai, Maria. Sí, mira, he cuinat amb foc en el teu honor. Vas trobar aquell disc que li volies regalar a la mare, eh? I tu has comprat allò, aquella cosa tan bonica del tot essent. Tens pressa? No, he quedat a les 4. Amb qui? He d'anar al teu despatx, he de portar un contracte al Berni. Has solucionat aquell problema? No, encara no, però d'avui no passarà. Escolta, no li has dit res, oi, d'això dels 40 anys? No. Escolta, t'ha felicitat molta gent, o no? Sí, molta. I el pare que t'ha trucat per felicitar-te? No, encara no. Aquest és el meu regal especial d'aniversari. Gràcies, Maria. Però vam quedar que... Calla. L'has fet tu? No, l'he encarregat un professional, un pastisser que es diu. I les espelmes? Hi ha certs ritus que no m'agraden perquè no tenen les... Sisplau, no cal ser tan radical. La veritat és que quan arriba aquest moment sempre em fa il·lusió. I el cava? No cal, amb això ja n'hi ha prou. Felicitats, mare. Ei! A veure. Ai. A veure, què deu ser? Ai, quins nervis. Ei, no pot ser. Però si és igual que aquell que vas trencar quan eres petit. Però si eres molt petit, com pot ser que te'n recordis? Em recordo de la bronca. Com que era un regal del pare, et vas enfadar molt. El Ramon et va regalar una cosa d'aquestes? Abans de casar-nos. El primer regal que em va fer. Jo te'l donaré més tard, si no et fa res. L'he encarregat. Ai, no passa res, fill. Sí, jo també, la setmana que ve és que encara no he cobrat. Total, 40 anys, no? Tampoc és Ja tan saps important. que no hi crec gaire amb això dels regals. Però els regals s'han de fer el dia de l'aniversari. Tant se val, Pere, el que importa és que estiguem junts. Però és com el dia dels Reis, no et poden portar regals el 15 de gener. Sí, Pere, tens tota la raó, però el que passa 40 anys només es són una vegada a la vida i ja és prou gros per ella que a sobre no li feu cap regal. Però, Laura, a tu t'és igual, no? Sisplau. T'agrada el pastís? És boníssim. Va, Vaig a parlar amb ell, té tota la raó. Perdona, Laura, som tots uns impresentables. Una mica sí, la veritat. Pere, que consti que jo volia que ho sabessis des del principi. El què? Saps per què no li hem donat els regals encara a la Laura? Perquè li hem organitzat una festa sorpresa i aleshores li donarem tots els regals. I com és que no m'ho havíeu dit? Perquè no se t'escapés. M'heu enganyat. Ja, però és un engany que està bé, no? Si fer-se gran vol dir passar-se el dia enganyant com vosaltres, em sembla que ja no vull fer més anys. Què, enfadat? Jo no he dit res. No cal, se'n veu d'una hora lluny? Al·lucines. Pere! A veure, què et passa? A mi res. I a tu? Res, que volia parlar amb tu. De què? Escolta, no cal que hi hagi un tema concret perquè un pare i un fill parlin. D'acord. Què li has comprat a la mare pel seu aniversari? El seu aniversari. Per què fas veure que no te'n recordes? Què? Vols alguna cosa? Colacau, sisplau. Sí, doble. Mira, és que amb això del viatge a Xile, doncs, no he tingut temps de pensar en l'aniversari de la Laura. No m'ho crec. I ara? Ens enganyes. M'enganyes. Escolta, Pere, has d'entendre que m'és molt difícil anar i felicitar la teva mare i fer veure que estic content i no n'estic gens de content. I el viatge a Xile, què? Era això. No em va agradar gens que ens diguessis que te n'anaves. Gens. I ara resulta que ens ho vas dir per fer llàstima a la mare. Com quan vas dir que t'havies trencat la cama. No, Pere, això de Xile és... És una altra mentida. No, s'han de fer els papers, he d'anar uns quants dies a Madrid i vaja, que és complicat. Jo prefereixo que et quedis, però Però què? que també prefereixo que te'n vagis, perquè així sé que no... Que no t'he enganyat, oi? No t'he enganyat, Pere. No t'he enganyat. Me'n vaig. Avui segurament. Bé, doncs, Laura, fins demà.